A l'apunt d'avui ens volem centrar en quatre serveis que s'ofereixen des del Consell Comarcal de l'Anoia. Primer de tot, volem parlar sobre el funcionament d'aquest Consell i concretament des del Departament, no? Santi Broc, explica'ns aquest funcionament. Bé, sisplau. Una mica el funcionament. El Departament és el Departament d'Obres. Jo sóc el vicepresident segon de l'àrea de Sostenibilitat i Territori. I dins d'aquesta àrea s'engloben dues grans àrees, que una és medi ambient, que és on portem el porta a porta, que si cas algun altre dia potser que els fem venir amb ells, que també és una cosa molt important i molt interessant de saber, el porta a porta comarcal, les escombraries porta a porta, i l'altra àrea és l'àrea d'habitatge, és el departament d'habitatge, que s'engloba dins aquest vicepresidència. No? I doncs des d'aquest departament, no, també oferiu diferents serveis, que avui incidirem en aquests serveis. Quines són aquestes quatre potes que volem incidir avui, Rosa Maria? Els serveis territorials d'habitatge tenen aquestes quatre potes, que és una part el que són les actuacions pròpies del departament, que aquestes tenen potser una incidència menys directa a la ciutadania perquè no li arriba en primera mà, però sí que li arriba en segona mà, que són les obres pròpies, els manteniments, les ampliacions, les modificacions dels departaments, que en definitiva el que es va és aconseguir que la ciutadania estigui més ben atesa, amb més accessibilitat, amb més comoditat, que tingui els espais adequats i que n'hi hagi suficients pels serveis que dona tot el Consell Comarcal. Val? També dintre d'aquesta pota tenim el que és la ponència comarcal d'avaluació ambiental per donar compliment a l'article 38 de la Llei 20 de prevenció i control de les activitats, que és una cosa que també d'alguna manera no és directa perquè no te la demana l'usuari directament, però sí que a través dels ajuntaments ens arriba la manera d'autoritzar noves activitats, petites i grans, en funció d'una franja que marca segons el nombre d'habitants i segons la tipologia de l'activitat, els annexos que et marca. Val? I després també tenim presència en el que són els plans i programes, planejament en definitiva. En aquests moments el que es va treballar molt és amb el pla territorial del Penedès, perquè ara en formem part, almenys part de la comarca, forma part d'això. Llavors tenim una segona pota bastant important, que ja és més directa a la ciutadania, tot i que tampoc és de petició directa, que és el servei d'assistència tècnica als municipis. En aquest cas hi ha municipis petits que per la seva estructura, per la seva manca de recursos o pel seu nombre d'habitants, tant se val, no poden disposar d'enginyer o arquitecte de manera fixa per fer el seu servei de mediambiental ni d'urbanisme. Aleshores, en aquest cas, el que fem és, des del Consell Comarcal, els oferim aquest tècnic, aquesta figura. Val? Llavors, els ajuntaments el que fan és demanar-nos específicament les llicències que demana la gent, ens les fan arribar perquè les informem. En aquest sentit tenim les dues grans àrees, que és les activitats que la porta el David Almazán i el que són l'urbanisme, que fins ara l'he portat jo, però que seguidament em substituirà el David Camacho, que avui no pot estar aquí. Vale? Després també els assessorem a nivell de planejament i a nivell projectual. Si a vegades l'Ajuntament vol fer una ampliació del seu edifici o una instal·lació, ara sobretot en tema energètic, doncs això també se'ls assessora dintre d'aquesta àrea i dintre de l'oficina que pots parlar. Vale? L'altra pot és aquesta oficina que dic, l'Oficina Comarcal d'Impuls a la Transició Energètica. És relativament novella, tot i que fa un any i mig que funciona, o quasi potser dos anys, i que el que es tracta és això, d'implantar tot el que és les energies renovables, energies alternatives, a la ciutadania molt directament, també, evidentment, a l'administració local i també a les empreses. Val? Aleshores, això ja és més directe, perquè la gent ens demana l'assessorament. Això ho porta concretament el David Almazán, que ens ho explicarà de manera més concreta. Val? I finalment tenim l'altre gran bloc, que és el que potser ocupa més persones, perquè ja és molt directe a la ciutadania, que és habitatge. Correcte. Que això englobem, som oficina única, el que en diuen, perquè ens ho va demanar així la Generalitat, com molts altres consells, i el que fem és tractar qualsevol tema al voltant de l'habitatge, ja sigui assessorament, ja sigui consum en aquest cas, ja sigui ajudes per renovar, per fer obres, per llogar habitatge, per la pèrdua d'habitatge hipotecàriament o pel tema del lloguer, el tema de la cèdula d'habitabilitat, que controlem l'estat de l'habitatge, i això ho porta la Blanca Carles, que també ara d'aquí un rato ens ho explicarà. Per tant, quatre potes molt essencials, no? Que afecten directament a la ciutadania.
Podem començar incidint, si us sembla bé, en una d'aquestes potes, en el que comentaves, no? En el suport tècnic i urbanístic des d'aquest servei d'assistència tècnica, no? SAT. Com funciona aquest servei, no? Que a més, no? Doncs oferiu ja no només a la ciutadania, sinó sobretot això, no? A municipis que potser no es poden permetre doncs, per si sols aquest servei. Sí. El funcionament és senzill, és a dir, el ciutadà, l'usuari, demana a l'Ajuntament una llicència, sigui urbanística o d'obres, ja sigui d'activitat. Uh-huh. En aquest sentit, l'Ajuntament, al no disposar d'un tècnic propi, ens ho envia a nosaltres. No? O sigui que el tenim, dediquem el temps que faci falta, informem tant un cas com l'altre, a vegades inclús és una... És quasi col·legiat d'alguna manera perquè hem d'intervenir els dos tècnics, no? I aleshores informem perquè es pugui fer o aquella obra o aquella activitat per l'obertura. En el cas d'activitats hi ha obertura, modificacions d'activitats. A veure, bàsicament estem parlant de pobles petits, per tant el que es dona més solen ser activitats ramaderes, activitats molt amb sol no urbanitzable, però també pot haver-hi altre tipus d'activitats com obertura d'un comerç, de qualsevol indústria, etcètera, etcètera. Val? I a nivell urbanístic doncs és el típic, les obres, qualsevol tipus d'obres, des de grans, petites, menors, el que sigui. Vull dir, senzillament és l'informe perquè la gent pugui obtenir la licència d'obra. Molt petits, pobles molt petits que, sí. No, que no es poden pagar el seu propi sí, tècnic. Sí. I llavors el Consell Comarcal fa aquesta ajuda com a assessor, com a gran entitat administrativa. Estem arribant al poble amb més habitatges, pot ser un poble de 800 habitants, només. Clar. Els altres, evidentment, ja es poden pagar un tècnic, però en aquest cas nosaltres, els petits, els hi fem aquest recolzament. Pot haver-hi un municipi que l'any et porti 15 licències. Ara mateix no hi puja ningú. L'altre que te'n portarà 60. Però vull dir, pot ser això, que mantenir un tècnic al propi municipi li és quasi impossible. I per tant, com comentaves, no? També projectes de tota classe. No? Projectes no els n'hi fem, perquè avui dia fer un projecte t'exigeix tenir una infraestructura muntada perquè els despatxos d'arquitectura o d'enginyeria són són transversals, o sigui, hi ha moltes figures, hi ha l'abogat, hi ha el tècnic mediambiental, per tant, ens costaria nosaltres mantenir això. El que sí fem és, un cop tenen ells el projecte, assessorar-los. Bueno. Això sí, o sigui, te'l porten, a tu què et sembla, com ho faríem, ho contractem aquí, ho contractem allà, aquests ens ofereixen això, ens ofereixen allò, i fem una mena de revisió d'aquell projecte. I a més, no, també des de, doncs, d'aquest servei garantiu que es compleixi la normativa mediambiental sí. vigent. També sí, molt sí, important sí. incidir, sí, no? Sí, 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 les dues, clar, evidentment. Aquesta és la funció de qualsevol tècnic municipal, eh? Uh-huh. Nosaltres o qualsevol ajuntament que en tingui, tant ambientalment com urbanísticament, has de complir la normativa. Per això estan els nostres informes, vull dir, en això es basen, en la possibilitat de fer-ho o de no fer-ho el que la gent demana, no? El que l'usuari vol fer. Per tant, tenir molt present aquest impacte mediambiental, no? que doncs, malauradament hem de tenir cada vegada més present, no? en una situació de crisi climàtica en la qual ens trobem. Sí, impacte mediambiental és més potent que tot això, vull dir, a part de la crisi climàtica hi ha molts altres aspectes mediambientals que sí que s'han de complir. Que s'han de tenir en compte, sí. No? Això el David ho sap més que jo. Però avui en dia quasi totes les normatives que estem fent ja porten a dintre tots aquests impactes ambientals, sí. O sigui, ja siguin d'aquest tipus o d'alguna altra matèria, vull dir que ja no és com abans de que s'havia de fer incidència al medi ambient, sinó que sí. Les mateixes normatives, tant l'OCDE com les normatives urbanístiques i del codi tècnic de l'habitatge, tot això ja ho porten, sí. Ja ho porten a dintre, s'han anat fent canvis a les normatives i avui en dia, el 2024, quasi totes les normatives, ja t'ho dic, tant urbanístiques com d'habitatge com mediambientals i d'altres temes que no són els que ens ocupen aquí, quasi totes ja van dirigides a tenir una força incidència en l'impacte mediambiental. Doncs, parlant d'una mica de la tasca aquesta mediambiental que, com deia, afecta, no, a tots els camps, no només els que avui doncs, tractem aquí a l'Apunt, també volem incidir en la funció, no, de l'Oficina Comarcal per l'Impuls de la Transició Energètica. Exacte. David, com funciona aquesta oficina? Aquesta oficina es va crear arrel de l'Institut Català de l'Energia i el Consell Comarcal de l'Anoia. Hi va haver un acord, es va crear un tècnic i aquest tècnic el que fa és donar un suport als ajuntaments, a les pimes, a la ciutadania, per poder fer, per donar assessorament amb ajuts, assessorament amb implantació d'energies renovables, per poder fer aquesta transició energètica que l'any 2030 hem d'haver hagut d'implantar un 50% d'energies renovables a tot el territori. I llavors,
La funció nostra, principalment, és assessorar amb totes aquestes entitats. I facilitar, no? Potser aquesta transició, no? I per tant, promoure també, no només... La mobilitat energètica, la pobresa energètica, donar tot aquest suport que fins ara era una idea que sí que s'ha de disposar, però no hi havia una persona física que pogués donar aquest suport a la ciutadania. I abans la Rosa Maria ens comentava, no?, que es tracta d'una oficina novell, no?, podem dir, prou nova, no?, l'última pota que s'ha incorporat. Com ha estat la rebuda per part de la ciutadania, les pimes i els ajuntaments d'aquest nou servei que oferiu? Els ajuntaments ho han agafat molt bé perquè la idea principal que han fet ara és fer comunitats energètiques. Comunitats energètiques, autoconsums compartits, que el que fa és provoca que tots els excedents que tenen amb instal·lacions fotovoltaiques els puguin revertir cap a la mateixa ciutadania i del mateix municipi. Llavors, és una manera de donar un benefici a tot el ciutadà del mateix municipi i una forma de fer aquesta transició energètica amb equipaments municipals. Clar. I també, doncs, el que dèiem, promoure, no?, també la mobilitat. Però entenc que també part de la vostra tasca també és promoure la reducció o la poca dependència, no?, que cada vegada hem de tenir menys dependència amb els combustibles fòssils. Sí. Una tasca també complicada, no? Exacte. La idea és que l'any 2030 el 50% de l'energia que consumim vingui de fonts energètiques renovables. Llavors el que hem de fer és descarbonitzar tot el nostre consum, ja sigui consum d'energia primària per equipaments municipals, de ciutadania, sobretot també la dependència als combustibles fòssils, i tot això és promoure tota aquesta comunitat i tota aquesta implantació de transició energètica. De fet, no, vosaltres parleu de crear comunitats energètiques. Sí. A què ens referim amb això, no? Les comunitats energètiques principalment són associacions d'entitats, ja siguin municipals, de veïns, de gent que té una inquietud per poder deixar de dependre de lo que és l'energia que prové del combustible fòssil. Aquestes comunitats energètiques, ara mateix, i el més fàcil, sobretot en aquesta comarca, és fer comunitats energètiques a través d'instal·lacions fotovoltaiques. Clar, per fer instal·lacions fotovoltaiques grans i donar aquests excedents que generin totes aquestes instal·lacions cap al ciutadà, aquí hi ha de participar tots els ajuntaments amb tots els seus equipaments municipals, perquè són els que tenen les cobertes més grans i són els que poden fer front a aquestes despeses, perquè també poden demanar subvencions que van encaminades a través dels fons Next Generation cap a aquesta part d'allí. I per tant també promoveu, no?, un model col·laboratiu. Exacte, sí. Potser la gent no té encara massa interioritzat, però que jo mica en mica, pel que estem veient, déu-n'hi-do. Va funcionar bastant. Sí. La consciència que s'està agafant, sí. La idea principal de tots els alcaldes del municipi és anar per aquí. O sigui, és fer aquesta transició i donar peu a la ciutadania que puguin participar. Clar, perquè una gran tasca, no?, que potser us hi trobeu al dia a dia també és això, no?, és la conscienciació de la societat per tal de revertir la situació, no?, i començar a fer aquest canvi, no? Sí. Bueno, això es veu cada dia i molta gent ja és molt conscient d'aquesta part. Però principalment hi ha molta tasca que està feta des de l'ICAEN, que és l'Institut Català d'Energia, que ha fet aquesta tasca molt gran, que és la que ha promogut l'obertura d'aquestes oficines, i també des del Consell Comarcal, que som el canal pont a través de l'ICAEN cap al ciutadà i cap a l'ajuntament més petit que tingui la comarca. Per tant, heu facilitat tot aquest procés, no? Sí. Parlem, doncs, de l'última pota, perdoneu, que doncs, el que dèiem, la Rosa Maria molt bé abans ens ha resumit totes aquestes quatre potes de les quals, doncs, avui volíem parlar. Parlem de l'habitatge, Blanca. Sí. Parlem d'aquesta oficina local d'habitatge que disposeu, no?, des del departament, des del Consell. Podríem dir que l'objectiu principal d'aquesta oficina és garantir l'habitatge digne per a la ciutadania? Sí, en termes generals, sí. Hi ha molts blocs, no?, que està inclòs dintre de la part d'habitatge, però a grans trets seria aquesta la idea.
des de assessorar tècnicament i revisar cèdules d'habitabilitat. Fem altres col·laboracions juntament amb l'Agència de l'Habitatge de Catalunya pel que fa als ajuts, ja sigui ajuts de rehabilitació com ajuts per al lloguer també. Ara estem centrats molt en els ajuts dels fons europeus Next Generation per la millora energètica també. Aquests ajuts van destinats a millores energètiques, ja sigui d'envolupant de façanes, de cobertes, de fer noves instal·lacions també amb energies renovables, canvis de finestres, llavors tenim molta Bona Maria, estàs molt connectat, sí, per tant treballeu molt en equip, imagino. Va molt vinculat. Bueno, llavors, un al davant de l'altre. Sí. Clar, ara tenim molta... És una convocatòria que està oberta fins a final d'any i tenim moltes sol·licituds d'assessorament, d'informació, per poder demanar aquests ajuts econòmics per la millora energètica. També hi ha ajuts per al pagament del lloguer. Els ajuts de pagament del lloguer són anuals, són unes convocatòries anuals que s'obren i que es divideixen en tres blocs diferenciats: pagament de lloguer per joves, menors de 35, pagament de lloguer per gent gran, majors de 65, i la franja intermitja, que s'anomena MINMA, que també doncs, estan inclosos dintre d'aquests ajuts de lloguer. Bueno, en funció dels ingressos i del pagament de lloguer que tens mensual, llavors pots demanar un ajut d'un percentatge econòmic. Molt bé. També gestioneu des de l'oficina la borsa de mediació per al lloguer social. Sí, relacionat amb el lloguer tenim una borsa de lloguer social. Aquesta borsa va destinada una miqueta a atendre les necessitats de la població de rendes baixes, que no poden tenir uns lloguers molt elevats, o afavorir també l'emancipació de joves, tenir un accés a un lloguer. Els preus acostumen a estar, han d'estar sota preus de mercat lliure, i és un servei gratuït en el qual gestionem i tramitem els contractes, així com les assegurances incloses en els lloguers. I fem una miqueta d'intermediari entre la propietat i el llogater en resoldre qüestions o dubtes o assessorament, incidències, si s'ha de fer algun canvi d'algun element de l'habitatge, doncs som els intermediaris. I actualment disposem d'uns 80 habitatges més o menys repartits per la comarca. I, que són molts. Són bastants. Cada any anem fent algun nou contracte i la resta es van renovant anualment o quan toca, doncs es fan les renovacions corresponents. Per tant, moltes branques dins d'aquesta oficina d'habitatge. Sí. També, el que deies, la funció aquesta, destacar aquesta funció de mediadors, no? Perquè, per exemple, hi ha famílies que potser estan en risc de perdre el seu habitatge, no? I vosaltres també oferiu aquest assessorament i aquesta mediació, no? amb potser a vegades amb entitats bancàries o altres actors que potser estan implicats en aquesta situació. Sí. Ha de ser també una tasca difícil, no? De gestionar. Sí. El servei de mediació és un servei també conjunt amb la Generalitat de Catalunya. Llavors, és això el que has comentat, persones que estan en risc de perdre l'habitatge o persones que no poden afrontar el pagament hipotecari. Llavors, s'estudia cada cas en particular, es fa una entrevista amb els usuaris i llavors es vehiculen cap al tipus d'expedient que s'hauria d'obrir en un servei que es diu Afideute, que és de la Generalitat. Llavors, es vehicula aquest tràmit, es reben les sol·licituds i es fa la relació d'aquests usuaris que poden tenir aquests problemes amb un advocat mediador, que llavors contacta amb els bancs o amb els propietaris, grans tenidors, normalment, per trobar una solució a la situació en què es troben. En definitiva, totes aquestes quatre potes, tots aquests serveis, al final ajuden a millorar la qualitat de vida, podríem dir, dels ciutadans i ciutadanes. Així que moltíssimes gràcies a tots i totes per venir avui aquí a l'Apunt i per explicar-nos tots aquests serveis, que al final això garanteixen una bona qualitat de vida per a tots nosaltres. Nosaltres ens veiem el pròxim dia a l'Apunt.